L'educadora Míriam Villalón Reina s'estrena com a escriptora, presentant el seu nou projecte Empodérate para educar, una trilogia que aprofundeix en la relació entre pares i fills i que pretén generar un canvi vital en la forma d'educar els més petits de la casa. Tenir eines per educar els fills i filles és un tema que cada dia preocupa més a les famílies. En aquest context, l'educadora i mare Míriam Villalón Reina ha iniciat el projecte Empodérate para educar, tres llibres que tenen l'objectiu d'empoderar les famílies per educar els seus fills i filles i així poder aconseguir una relació de confiança i amor, on es pugui parlar amb transparència i sense por a expressar els sentiments i les emocions. Una trilogia que ha presentat en una conferència al Safareig de Martorelles, que ha aprofundit en alguns temes que tracten els llibres. A vegades pensem que estar feliç o estar bé és tapar allò que no ens agrada tant, no? Quan estem enfadats o estem trists, i és tot el contrari, no? És conèixer-nos, treballar-nos i poder treure aquestes coses que ens fan una miqueta de mal i treure de la millor manera possible per a poc a poc passar una altra vegada a l'estat de calma i tranquil·litat, no? I penso que això és el més important, que jo remarco molt als llibres. Segons Villalón, la clau per poder educar els teus fills amb èxit és tenir coneixement personal. Treballar-se a un mateix i conèixer-se és el primer pas per poder entendre i comprendre el teu fill o filla. Jo tinc una filla de 18 anys i la meva manera d'educar ha canviat molt arrel d'aprendre i conèixer-me a mi mateixa. Conèixer-me a mi mateixa i ser compassiva a mi mateixa m'ajuda a ser compassiva amb la meva filla i amb els meus alumnes i m'ajuda a treure tot el potencial que ells tenen. La trilogia Empodérate para educar ja està a la venda a través del web miriambillalonreina.com, una web on també hi ha diferents continguts audiovisuals adreçats a tots aquells pares i mares que creuen que necessiten una petita empenta per educar els seus infants o que creuen que necessiten un canvi en el seu àmbit familiar.